cada anunciant podrà triar quines són aquelles combinacions de paraules clau que mostren a l'anunci seu. En aquesta aula s'està impartint una classe de màrqueting i publicitat online que forma part del projecte Cibernarium de Barcelona Activa, un programa de formació tecnològica per a professionals i empreses que volen ampliar els seus coneixements. L'objectiu final que tenim nosaltres és la millora de la competitivitat dels nostres ciutadans, no? per fer de Barcelona una ciutat més competitiva. Per tant, diguem, intentem que la formació que es faci aquí sigui molt útil i que tingui un clar vincle amb el que està passant a l'economia a la ciutat. Són cursos d'àmbit públic, de curta durada i gratuïts. El 50% de les persones que aprofiten aquesta ensenyança estan a l'atur i d'altres intenten engegar un projecte personal o volen millorar el seu àmbit professional. A mi m'agrada, la veritat és que sí. No pensava que a Barcelona tinguéssim l'oportunitat de fer cursos com aquest. Tinc ganes de fer moltes coses. En la seva tasca de pedagogia tecnològica, Cibernarium ha volgut anar més enllà. Per això ha creat el programa Antena Cibernarium, una formació d'alfabetització digital que s'imparteix a les biblioteques municipals per a aquells que tenen coneixements mínims de tecnologia. A través de 6 itineraris diferents es poden fer cursos de tot tipus, des d'iniciació a la informàtica fins a aprendre idiomes a la xarxa. Jo crec que és interessant trobar un partner sempre o diversos per poder practicar. El hecho de venir aquí es porque alguien te orienta y alguien ha estudiado el problema y buscar mejor camino y economizas tiempo. També els centres cívics ofereixen formació en noves tecnologies amb cursos específics. En aquesta aula, per exemple, estan aprenent a fer servir els recursos digitals del telèfon mòbil. Busca on agafes normalment l'autobús. Vaig a la plaça de Sallei. Mira, cap aquí. Malgrat em costa moltíssim, jo estic aquí duro, a veure si m'entra. I poquet a poquet veig que sí, que em va entrant alguna coseta. Antigament, la gent que no sabia llegir tenia un greu problema perquè tota la societat està envoltada en què saps llegir. I avui en dia estem gairebé en el mateix cas, però en el món digital. És a dir, qualsevol persona avui en dia que no sàpiga manegar-se per internet té un problema perquè està tota a la xarxa. En conjunt, uns cursos adaptats a tots els nivells i necessitats per garantir la formació digital dels barcelonins.